Pronòstic del temps. Caminem per la vida com dues línies paral·leles per la nostra equació, però les teues coordinades mai arribaran a un final on estiguen les meues. Que com sé jo això? Simple, ni em mires com jo et mire a tu. Primeres gotes. Vols evitar-me? No vols ni parlar-me. Solies buscar-me. Te'n recordes? Jo ni reconec, tan esquiu. Què va passar amb la teua passió per les històries? Que aquesta es sabia poc? Comença de veritat. Te'l solte tot, com si fora una fotuda serenata i tu fores la princesa del balcó. Te'l llance, millor dit. Mentrestant, tu em mires, passant de ser l'isi a ser el no i punt. Torrent. Desitge que t'ofegues, tu. Sí, tu. El que va ser el meu sol brillant, el que va ser la meua lluna de perles. Desitge que la turbulenta mare et reclame. Desitge que t'empleni els pulmons d'aigua salubre, tan salubre com la que cau dels meus ulls, com un torrent. L'ull de l'huracà. Finalment, para de llacrimar, però el buit és pitjor. Quan ja no et queda res que plorar, què tens? Tristor, desil·lusió, temblor i pesar? De què em serveixen a mi eixes coses? Jo somiava amb el final feliç, però supose que les coses bones no són per a qualsevol. Final alternatiu, renaixent a la tormenta. A vegades em sento en sintonia amb la pluja, no amb la tranquil·la ni amb la forta, sinó amb la que no esperes. La que arriba de sorpresa un dimecres de juliol. La que agraeixes i tems.